Claro. ¿Cómo que un ratito? Toda la vida, hijo de puta. Claro que sí. Oye, muy bien, sí. Yo también te quiero un huevo, 2 y una Frankfurt. Vale. Venga, un beso. Hasta luego. Ai, esteu així. Era Papa Noel. Me doneu un minut? Bueno, total. Vaig a tallar. Bueno, millor o què? Bé, suposa que veniu per lo de la felicitació de Nadal. Després de l'èxit de l'any passat. I m'han arribat a parar pel carrer i dir-me «Flipau, gràcies!» Bé, el cas que enguany no volia fer el gamba. I de fet, vaig tindre idees, no penseu que m'ho vaig cobrar. Vaig pensar en fer un lip lab, però després del que vaig fer en l'estiu passat no era massa bonic. ¡Qué ricos los chorizos parrilleros! ¡Todos! ¡Los chorizos parrilleros! ¡Qué ricas las salchichas en la grasa! Fins i tot vaig pensar en imitar a Melendi, però ho hem cridat per dir-me que la cosa ja no tenia gràcia. Voy caminando por la vida, sin pausa pero sin prisa, procurando no hacer ruido medio. També vaig pensar que com enguany era any electoral, doncs que podia aprofitar. Però la veritat és que no volia que després em passaren a mi la culpa pels resultats. Fins i tot vaig pensar en arriscar, innovar i fer un vídeo porno. Però així d'amic no va ajudar molt. Últimament vaig tres ganes. Je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Total, que enguany no us espereu res especial. Només vull agrair a tota la gent que heu estat allí durant 2010 i a la gent que vindrà després, perquè total, després això ho podeu veure en mes de juliol, com està gravat. Agrair-vos que hàgiu estat allí i desitjar-vos, com a mínim que el 2010 siga millor, que no serà difícil. Moltes gràcies. Felicitats.